Aquest mural, que representa el logotip d'una empresa, en un disseny perfectament simètric hi apareix l'element de l'arbre, que de manera proporcional i en perfecte equilibri ens mostra les diferents parts. Les arrels al sol, la part invisible als ulls i la capçada a l'exterior i visible en què s'hi poden veure les fulles de diferents colors, fent referència a les diferents estacions de l'any. Ataronjat a la primavera, verd a l'estiu i blau a l'hivern. El mural vincula la terra amb el sector que es dedica a l'empresa, l'aplicació de tecnologia a l'agricultura per tal de millorar l'eficiència de l'aigua.